en veritat, us dic ara, això ho vaig dir a ell. I no rebi dintre seu el reialme del meu pare com un nen d'ànima clara. No entrarà al regne de Déu. Fugir lluny, no veure mai ni conèixer res! Que res no et pugui retirar de l'horrible crim que he comès! Més que ell, també fugia després del seu fet cruel i en tot lloc el perseguia el rostre sagnant de verd. I si esgarrifat tancava per no veure les parpelles, el rostre de verd mirava des del fons de les tenebres. Però sí que ell matava. Jo estic de tot crim en blanc. No sóc com ell, que portava les mans tenyides de sang. Qui ha la meva hora? Qui m'ha cridat assassí? Qui ho ha dit? Qui? Fora! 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 Ai, que la veu surt de mi. Ai, que és l'ànima que crida i es debata dintre meu. L'ànima meva enfullida per la mort del fill de Déu. Però si jo no matava, si fins l'he volgut salvar, si fins el miler tornava com que ell em va donar. Marxar. I a on aniria? Com el rostre del Senyor, perseguint-me nit i dia per la meva traïció. Fugitiu com un salvatge, com un llop perdut, tenint sempre al meu davant la imatge de l'innocent, com Caín. No! Prou de tanta tortura! Satanàs és dintre meu. I ell clou la trista aventura del qui ha venut el seu Déu. Cansat de la raça humana, maleït pel Pare Etern. El meu lloc és la fossana dels diables de l'infern. Aquí us llanço a l'esfera. Veniu-la tots a collir, perquè damunt de la terra ja no hi ha lloc per a mi. Ja d'aquest món em sostrau i cap al cel se m'admet. I ara, fills, adéu-siau.